saber que et millorarà la vida d'aquest barri. Beneeix aquest insigne i a tots els que de Vallella trataran de servir cada dia millor a l'associació i el barri. Perdonat per Crist, Senyor nostre. Amén. Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Que el podeu dur endavant per molts anys. Amén. Ara, després de la bendició, una veritat. El president fa de l'associació de veïns, fa entrega d'una placa que diu així: l'associació de veïns esportius, el senyor rector, don Fred Miralles Lozano, en agraïment a la seva inestimable col·laboració i participació i amb motiu de les festes d'estiu, acaba de beneir l'estandat que simbolitza la unió fraternal que sempre ens recomana. Palma, 11 de setembre del 2011. Gràcies a vosaltres. Procuraré servir-me el millor que pugui ara més que mai.